La setmana passada es va fer oficial el nou patrocinador del primer equip de l'Atlètic Vallbonense, un patrocini que es veurà reflectit durant els pròxims dos anys a la primera equipació del club. Una sponsorització que per part de Caixa Popular no és la primera als clubs esportius de la Pobla. En el club de futbol hem firmat un conveni per dos anys per patrocinar el primer equip del Vallbonense, que per el tema de repercussió, els valors de Caixa Popular, que patrocinem l'esport, ja és un club més, ja patrocinem diversos clubs de pilota, masculí, femení, ara el futbol, altres clubs de balonmano també, com el de Benaguasil. El nostre objectiu és, com més patrocinar i promocionar, este més local. L'altre dia em deia un client que anava a València a un complex esportiu i de 8 equips que n'hi havien competint de xiquets, 6 estaven patrocinats per Caixa Popular. Bé, això és el nostre objectiu, col·laborar en els clubs. A partir d'ara i fins al final de la temporada 2017-2018, el logotip de l'entitat financera valenciana lluirà a la part de davant de la primera equipació del Vallbonense, un patrocini que ajudarà les arques del club de Mas de Tous. Ho va patrocinar durant dos anys i ja estem, des que s'obrigui la Caixa, col·laborant mútuament ells amb nosaltres i nosaltres amb ells, i ho han plasmat en un conveni firmat i ben regulat. Este conveni de patrocini amb el club de futbol se suma al que ja hi ha vigent amb el club de pilota. Patrocinar equips i clubs esportius del municipi és una de les principals feines de l'obra social d'esta entitat. Nosaltres, dins de la nostra obra social, el que fem és... Nosaltres tenim un dels nostres valors, és el localisme, és a dir, l'arrelament als pobles s'està perdent. En Caixa Popular, a través de l'esport, a través de les associacions, a través de les carreres populars, que ara la majoria són solidàries, en alguna, per exemple, no sé, parlarem pronte de la Sant Silvestre en la Pobla, que col·labora també en Càritas, d'altres coses. En tots aquests events nosaltres col·laborem i col·laborem d'una manera activa per tal de patrocinar, de promocionar el que altres entitats se gasten en publicitat en la tele. Nosaltres, en televisions nacionals o en grans, se ho gastem en col·laborar en els clubs, en col·laborar en ONGs, en col·laborar en esport, sobretot perquè la gent jove practica esport en els nostres pobles i en nosaltres. Esperem que este patrocini siga sinònim d'èxits per al Vallbonense, ja que serà com a mínim visible esta temporada i la pròxima. Tant de bo que Caixa Popular siga el patrocinador en la tornada del club de Mas de Tous a la primera regional.